Ja fa un temps que la salut mental ha anat prenent rellevància a la nostra societat, no sols perquè estem vivint unes situacions cada vegada més complexes i amb més ansietat, sinó perquè ha deixat de ser un estigma parlar de la salut mental, no només parlar-ne, sinó també tractar-la. Des de les UBPs, un dels objectius principals que tenim són valorar els riscos existents al lloc de treball. En l'examen de salut sempre se'ls pregunta per la seva percepció de l'estat físic i emocional. Però amb aquesta eina, amb el Goldberg 12, aconseguim, per les seves característiques psicomètriques i perquè a més és molt breu, tenir una eina més objectiva per valorar l'estat emocional. I després en podem fer un seguiment evolutiu. Amb aquest qüestionari obtenim una puntuació i amb aquesta puntuació s'obté un resultat dins de la normalitat o bé alterat. A totes les persones que els hi ha sortit alterat els hi hem ofert la possibilitat d'anar de visita amb els psicòlegs que tenim a la UBP. I també hem indagat una mica en si el focus d'aquest malestar emocional o d'aquesta alteració, diguem, era laboral o bé era un més de caire personal. Però a més, aquesta eina també ens permet mirar-nos-ho d'una manera més global. Ens permet fer una vigilància de la salut connectiva i veure si alguns serveis o bé alguns centres d'atenció primària hi ha més qüestionaris alterats que en d'altres. I així descobrir l'estat de salut d'aquell servei o d'aquella unitat. Això ens dona informació i ens permet programar, per exemple, avaluacions específiques de risc psicosocial en aquells serveis on trobem més qüestionaris alterats.